crec que el fet que les velocitats de les massa elevats per la banda ampla en nivell d'usuaris centrades a les àrees metropolitanes, i en canvi hi ha molt poca diversitat pels usuaris sortint completament a l'exterior amb una xarxa que ha d'arribar estrictament a la paraula wireless en si mateixa, que ja ens explica que ens... mitja, i aquesta seria quina de les tecnologies d'accés ha de ser la millor, quina ha de ser el paper del sector públic. Jo crec que s'ha ja hagut una resposta ja, i això deixa de ser una altra pregunta allà, i la idea és que molts altres municipis tecnologies. Si l'arma más rápida del mercado, puedes guardar el arma o sacarla en cualquier momento. Prueba a guardar el arma. Com ha anat, tu? Ahora vuelve a sacar el arma. En las cajas de la Guardia Carmesí encontrarás. Última crida, 46.
46. 4, 6.